Hola, em dic Blanca i tinc 9 anys. Soc de l'escola Quatre Vents. He escollit a Gaudí perquè les formes de les seves obres eren molt boniques. Antoni Gaudí va néixer el 25 de juny del 1852 a Reus o Riudoms, segons diverses versions. El que sí se sap segur és que l'endemà del seu naixement fou batejat a l'església prioral de Sant Pere de Reus. Antoni va ser el 5è fill de la família Gaudí. De ben petit va tenir un problema reumàtic que els metges li van impedir fer una vida normal i es va quedar a casa molts dies mirant les flors, les pedres, els animals. Va estudiar el batxillerat al Col·legi dels Escolapis de Reus, on compartia estudis amb Eduard Toda i Güell. Es traslladà a Barcelona el 1870 per estudiar arquitectura a l'Escola de la Llotja i Escola Provincial d'Arquitectura de Barcelona. Aquí va fer el seu primer projecte, el Pla General per la Cooperativa Obrera de Mataronense. Treballà com delineant per Josep Fontserè i mestre durant els anys 1873 al 1878. El 1876 moren tant la seva mare com el seu germà Francesc i ell va fer-se càrrec de la Rosa Egea, la filla disminuïda psíquica de la seva germana Rosa. No fou un alumne especialment molt brillant i fins i tot suspengué algunes assignatures. A l'any 1878 va obtenir el títol d'arquitecte. El director de l'escola va dir: hem donat un títol a un boig o a un geni, el temps ho dirà. Antoni Gaudí va morir el dia 10 de juny de 1926. Antoni Gaudí caminava per la Gran Via de les Corts Catalanes de Barcelona. Havia creuat el carrer de Bailén, prop de la plaça Tetuan. Era un camí que feia molts vespres per anar a l'església de Sant Felip Neri, fins a la Sagrada Família. Quan es disposava a travessar el carrer, un tramvia el va atropellar i el va deixar sense sentit. El va dur a la casa de socors de la Ronda de Sant Pere i d'aquí a l'Hospital de Santa Creu, greument ferit. Pel seu aspecte captaire, van trigar en adonar-se que era Gaudí. Van proposar-li anar a una clínica i Gaudí va contestar: el meu lloc és aquí entre els pobres. I aquell mateix dia, a les 5, va morir. I va ser enterrat el 12 de juny a la cripta de la Sagrada Família. El seu fetre va ser cobert amb la senyera de l'Associació d'Arquitectura de Catalunya. Es digué un respons a l'altar major de la Catedral de Barcelona. Les obres que va fer. Totes les seves obres estaven influenciades per diversos estils, neogòtic, barroc, fins a arribar a l'explosió del modernisme, on va aconseguir un estil propi. Fa servir els seus coneixements de la natura, la geometria i tècniques com l'antic mosaic transformat per trencadís. Les obres són moltes: la Casa Vicens, el Palau Episcopal d'Astorga, la Finca Güell, el Palau Güell, el Parc Güell, la cripta de la Colònia Güell, el Col·legi de Teresianes, la Casa Calvet, la Casa Botines, la Casa Milà, el Rosari Monumental de Montserrat, la Sagrada Família i moltes més. També va destacar el mobiliari original fent cadires, escriptoris, taules i tot tipus de detalls per l'interior de la casa. Molt bé. Aplaudiment.
Hola,